Moció presentada pel Partit Socialista Obrer Espanyol, número 2021, el registre de setembre de 2021. És la condena de l'augment de les agressions LGTB-fòbiques. Quan vulguis, Clara. Bé, com bé ha dit el senyor alcalde, la proposta que duguem és per a condemnar l'augment de les agressions LGTBI-fòbiques i l'exposició de motius diu així. La vaig a llegir perquè al final és prou institucional i la vaig a llegir completa, a veure què vos pareix. Diu, les agressions LGTBI-fòbiques no deixen d'augmentar al nostre país. Segons les dades facilitades pel Ministeri de l'Interior, els delictes d'odi denunciats han augmentat de 1.172 l'any 2013 a 1.706 en 2019. I concretament, els que concerneixen l'orientació sexual han augmentat un 8,6%. Les dades dels observatoris contra l'homofòbia a Madrid o Catalunya reflecteixen també un augment del nombre d'incidents en aquest sentit, i tot indica que es tracta d'una constant en tota la nostra geografia, sense excepció. Dia rere dia coneixem nous casos de LGTBI-fòbia a Espanya, un país pioner en el reconeixement i la protecció dels drets civils i referent en la resta del món quant a la defensa de les persones lesbianes, gais, transexuals, bisexuals i intersexuals. Aquestes actituds violentes, que causen un gran sofriment a les víctimes i que en molts casos ni s'arriben a denunciar, estan encoratjades i precedides pels discursos d'odi, especialment quan aquests s'institucionalitzen o normalitzen en l'àmbit públic. Les persones LGTBI+, perquè al final no volem deixar a ningú darrere, en aquest país i en el món han hagut de suportar històricament vexacions, agressions, presó i encara en alguns països la pena de mort. Espanya és un país obert i divers que acull de manera generosa a persones que són perseguides o amenaçades de mort per la seva orientació sexual o identitat de gènere. Per això, en un país democràtic, els discursos d'odi i especialment les agressions cap al col·lectiu LGTBI no poden tindre cabuda. Davant aquesta situació, és imprescindible que des de tots els àmbits i des de totes les institucions es visibilitzi el suport públic i institucional al col·lectiu LGTBI i als seus drets com a ciutadans i ciutadanes. I es denuncien aquestes agressions, així com també la posada en marxa de totes les eines normatives necessàries per a combatre-les. Per tot això exposat amb anterioritat, el grup municipal socialista proposem per a la seva aprovació al ple de l'Ajuntament de Massanassa la següent proposta d'acord. Primer, ratificar el compromís ferm de l'Ajuntament amb la igualtat, els drets de les persones LGTBI i l'erradicació de qualsevol tipus de violència cap a aquest col·lectiu. Segon, reconèixer la LGTBI-fòbia i els discursos que l'encoratgen com una afronta a la qualitat democràtica, perquè apel·la directament als estàndards de llibertat del nostre país. Tercer, coordinar la posada en marxa de campanyes de sensibilització, informació i formació sobre la realitat de les persones pertanyents al col·lectiu LGTBI. Quart i últim, establir un pla formatiu per a la policia municipal que vagi encaminat al fet que les i els agents tinguin formació suficient sobre la realitat de les persones LGTBI perquè puguen oferir un tracte adequat a les víctimes. Bé, aquesta és la moció en si, vull dir, és breu i crec que concisa i molt clara. Sobre aquest tema se poden dir moltíssimes coses, però al final, a nivell municipal, igual que en el seu moment vam proposar que la policia local estigués més formada, si cap, en violències de gènere, avui estem en el mateix punt i una de les propostes és aquesta també, que els nostres policies, ells i les nostres agents, estiguen formats en aquest tipus d'agressions per a poder atendre les víctimes com cal. Suposo que la votaran tots a favor, això espere, encara que en alguna ocasió ens diuen que presentem mocions que no se poden votar a favor, però jo crec que aquesta no té res que vostès no puguen recolzar. Doncs moltes gràcies.